qui ha quedat en tercer lloc aquest any 2014? Ens no vull fer esperar. En tercer lloc ens sap greu fer esperar, El Teatre Alegria. Teatre Alegria, l'Alegria del Teatre. La Fons Ferrer i el Miquel reben la felicitació del Carles Tejedor. En segon lloc, aquí tenim Can Vinyes. Can Vinyes! Primer premi, Riston.